Pel que respecta al futbol, este passat cap de setmana ens deixa tres resultats més. Al grup 2 de la segona regional femenina, l'Atleti Vallbonense guanya el seu primer partit de Lliga 2-1 enfront del Casinos. I a la segona regional masculina, per al grup 5, l'Atleti Vallbonense B va eixir victoriós 2-1 del seu enfrontament contra el club de futbol Atlético Casinos. Pel que respecta al futbol de veterans, bona victòria. Els veterans de la Pobla guanyaren 5-2 al Puig. Els dos equips de bàsquet disputaren partits esta setmana com a locals. L'equip sènior A del bàsquet Pobla, que juga a la Lliga Autonòmica al grup A, va perdre a casa 77-87 contra el club bàsquet Grau València. I el sènior B, que juga a la primera zonal al grup A, va guanyar a casa 81-45 al Burjassot Club de Bàsquet. El tenis taula ens deixa dos resultats més també este passat cap de setmana. A la Lliga Superautonòmica, al grup Supernorte, el club de tenis taula Burjassot va perdre 3-4 contra l'equip de la Pobla. I al grup 1 de la segona autonòmica, els de la Pobla també es queden victoriosos 1-5 contra el club d'Utiel. I en pilota valenciana, tres resultats del campionat Edicom Interpobles a la categoria segona trinquet al grup 1. L'equip Caixa Popular Pobla Vallbona va guanyar 70-35 al club de pilota valenciana de Riba-roja. En la mateixa competició, però a la categoria tercera trinquet en el grup 2, els de la Pobla pergueren 70-45 contra el club de pilota valenciana de Manises. I a la mateixa categoria, però el grup tercer, victòria de l'equip de la Pobla de Vallbona de 70-20 contra el club de pilota valenciana de Manises.